Cristiano Ronaldo en aquesta prèvia de Champions. Jordi Ferrer, desprèn prepotència, Cristiano, i ràbia quan parla del Barça, de Messi. El Sergi ara anava escoltant que anava dient està malalt. Està molt cremat aquest home, hi ha un hervor allà dins. Una bel·ligerància en les seves paraules. Problemes psicològics. No és Quini, no és Quini. Jo és la vegada que més tranquil... No, hauríem de parlar... he vist a Cristiano Ronaldo en una roda de premsa. Un moment, això li hauríem de preguntar a l'Oliver Martínez, psicòleg esportiu, que segurament hi ha un problema, hi ha un rerefons bastant greu amb Cristiano Ronaldo, Jordi. Robert tampoc ens arreglaria la situació perquè és bastant madridista, amb la qual segurament diria que està del tot sencer. Però aquest noi indica... Mira, només el posat que porta la samarreta com la porta 3 talles petites perquè se li marquin els muscles. Però llavors si agafes el posat de Dani Alves i la roba que portes està per tancar, no?, en un manicomi, perquè clar, si ho agafes per la roba llavors Alves no els treu. Però el discurs del Dani Alves agradable, amb bona cara, sempre... Agradable, quan insulta els periodistes és molt agradable, sí. Però Cristiano Ronaldo ens va deixar tots amb la paraula a la boca. Ja havia acabat la roda de premsa. No havia acabat, no, que li estaven preguntant. Va ser una falta de respecte no només pels periodistes, sinó per Zidane, que el va deixar a la taula. Gemma, tu com a periodista del Madrid, creus que Cristiano Ronaldo té molts traumes per culpa del Barça? No. Cristiano Ronaldo és una persona competitiva, jo prefereixo un jugador que sigui competitiu, perquè els jugadors que són competitius arriben on ha arribat Cristiano Ronaldo. Després els jugadors... Sí, però ser competitiu potser implica no ser bon company de vestidor. No, perquè Cristiano de moment no ha tingut cap problema greu amb cap company. És a dir, jo crec que el bo de Cristiano Ronaldo és que tingui aquest ego, i la intensitat, últimament. Què vol dir? Això és competitivitat? Sortir amb aquest to bel·ligerant a la roda de premsa? Què bel·ligerant? Llavors el que diu Piqué i el que diu Dani Alves, si Cristiano Ronaldo és bel·ligerant, no ha dit cap cosa de respecte, no ha dit cap paraula malsonant, no ha dit res. Li han preguntat i ha contestat. Señor Cristiano Ronaldo, dime, carazo. dicen en mi pueblo que la envidia, si fuera tiña, ¿cuánto tiñosos habría? Pues bueno, la tiña que tendría Cristiano Ronaldo era de arriba abajo. Mira, ¿cómo puede decir el señor Cristiano Ronaldo, que él no necesita ir a comer con nadie, con ningún amigo, ni abrazarse, ni los besos? Competitivo hubiera acabado como Morata. ¿Dónde ha acabado Morata? Los jugadores que no tienen personalidad acabas con Morata. Un jugador como Cristiano Ronaldo para competir con Messi tiene que tener ese carácter y esa competitividad. Si no, no hubiera llegado. Pero Leo Messi le podía haber roto sus palabras cuando dice: nadie ha metido desde más, que yo llego aquí en el Real Madrid. ¿Sabes una cosa? Leo Messi, si hubiera metido el penalti, lo hubiera metido, ya lo habría ganado, le habría superado. ¿Qué te parece? ¿Por qué no la ha querido meter? Amiga. Messi, ese es el problema. Sí, però Gemma, no creus que Cristiano Ronaldo potser amb aquestes declaracions queda en evidència? No, perquè ell contesta. Jo prefereixo un jugador que surti en roda de premsa i contesti... Que contesti amb educació. Bueno, aquesta vegada va sortir, que no sigui com Luis Enrique, que et dona respostes tallants i no et contesta. La imatge que va donar ahir al Real Madrid amb Cristiano i Zidane junts és una imatge espectacular de Champions per vendre. És a dir, és el que volien. Sigue pensando que lo del otro día, lo del penalti el otro día, sigue pensando que es que Messi se lo dio a Luis Suárez para Pichichi. És que el que no vol dir sense que Cristiano Ronaldo... Jo crec, aviam, Cristiano es desperta, es posa cada dia una samarreta que posa ego, posa jo, i comença a viure. Jo crec que el que desprèn d'aquestes paraules és que Messi li dona el penal perquè marqui Luis Suárez i li doni el Pichichi. Perquè per la forma de parlar de Cristiano... Para que el balón de oro ya no sea el cuarto, ya no sea el tercero ni el segundo. Jo tinc la sensació que ho diu. Messi no vol que el seu gol 300 sigui de penal i per això li dona al seu company. Jo crec que ho va partir. Perquè tothom sabia que aquell gol, tothom sabia que era anava per Neymar. Cristiano Ronaldo sap tot el que fa Messi. Pero Cristiano Ronaldo pensaba que iba para Luis Suárez. Pero porque lo sabía todo el mundo, ya salían todos los medios de comunicación. Jo el que vull és que el penal el tirin al camp de l'Sporting quan van 0-0, el tirin al camp de l'Arsenal quan van 0-0. Saps quan el van tirar? Aleshores sí que aplaudiré. Quan van voler, perquè va ser un acte genial i els actes genials... Amb 3-0. I què més són 3-0? Si el fallen, que estaríem parlant. Jo també m'atreveixo a fer això. Yo hoy lo hubiera repetido. Claro. A Madrid, pues ya estaría.